Després de la manifestació d'ahir del clam d'1,5 milió de persones demanant la independència de Catalunya, volem saber què en pensen de com ha anat tot plegat els seus organitzadors i també de quin, segons ells, ha de ser el camí a seguir a partir d'ara. Parlem amb Carles Castellanos, que és el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana. Gràcies i benvingut, senyor Castellanos. Escolti'm, avui és l'endemà. Avui què? Quina valoració en fan? Molt positiva, molt positiva. Nosaltres pensàvem ja en una gran mobilització i, de fet, és com ha estat. Nosaltres no volem donar una xifra concreta, perquè pensem que en aquest cas és Valdera, perquè és la més gran que hi ha hagut mai al nostre país. Alguns observadors diuen que és la més gran que hi ha hagut mai a Europa. Per tant, des del punt de vista numèric no volem afegir-hi res. Simplement volem recalcar la il·lusió amb què hi ha participat tanta gent, que en una situació de crisi difícil per moltes persones tenim tot el poble il·lusionat amb aquesta perspectiva de la independència. Els ha sobrepassat, diguem, l'èxit de la manifestació? Més del que es pensaven o no? Realment ja es pensaven aquestes riuades per tots els carrers? Sí, nosaltres havíem estat fent una marxa cap a la independència durant tot l'estiu, des del 30 de juny, i anàvem copsant aquesta gran possibilitat de manifestació. De fet, no hem tingut una gran sorpresa. Estem contents i satisfets. No podem estar del tot contents, ens agradaria estar contents, però com a organització que lluita per la independència no podrem estar plenament conscients que assolim l'objectiu, però és una gran satisfacció i que pensem que la situació política no podrà ser la mateixa després d'aquesta experiència mobilitzadora, perquè hem posat sobre la taula el lema de la independència, hem posat la independència com a projecte polític ja a molt curt termini. El país és el que era ara fa un mes, però què ha canviat, què ha evidenciat aquesta manifestació que serà diferent d'ahir? Sí, jo crec que justament entrant en el pseudodebat que hi ha hagut sobre les raons per les quals la gent hi participar, justament penso que la gran conquesta d'aquesta mobilització és que tothom ha posat la seva esperança per resoldre els problemes que té de tot tipus al nostre país en l'objectiu de la independència. El poble català té clar que l'objectiu polític és la independència i que és l'instrument que ens permetrà organitzar-nos segons la nostra voluntat política i també assolir els nostres objectius de tot ordre, segons la voluntat democràtica del poble. Hi ha una part que segurament no hi està a favor d'això. I avui surten paraules com fractura social. També s'ha de tenir en compte aquesta part del país o què es pot fer? Jo penso que en un cas com aquest, que hi ha hagut una afluència massiva i que hi ha una voluntat majoritària, és absurd parlar de fractura social. Pensem que hi ha una voluntat molt manifesta. Hi pot haver-hi opinions discrepants, però en qualsevol procés sempre hi són. Però crec que és una paraula excessiva i un error qualificar el resultat d'aquesta mobilització com una fractura social. Escolti'm, quina ha estat la clau de l'èxit de tot plegat? Vostès es van constituir fa mig any, crec, si no vaig malament, no? I de passada, qui són vostès? Perquè l'Assemblea Nacional Catalana, que tant es parla, qui són? Sí, nosaltres som una associació, una assemblea que, seguint una mica la inspiració de l'Assemblea de Catalunya, hem volgut organitzar el país de manera independent dels partits polítics. Nosaltres volem deixar-ho molt clar. Nosaltres som una organització transversal, unitària, que busquem un objectiu, però que ens manifestem sempre i en tot moment independents dels partits polítics. I això penso que és el que ens ha donat força, que hem vist que lluitàvem per un objectiu sense els condicionaments de la política quotidiana, que també poden ser importants, resoldre els problemes quotidians segur que és important, però nosaltres hem traçat un objectiu i treballem per aquest objectiu. Ara serà, creiem que era mitjà termini, ara serà més curt termini. Escolti, termini, quin posen? No en donem cap. Nosaltres, el full de ruta, una mica a títol especulatiu, perquè sabíem que això podia canviar segons les condicions, havíem posat el 2014, però de fet és una data que no ens la fixem des del punt de vista cronològic, sinó políticament. Nosaltres hem d'aconseguir una sèrie d'objectius. Hem aconseguit del full de ruta l'objectiu de la consolidació de l'Assemblea, ara estàvem avançant cap a la majoria social. També volíem entrar en un moment de la fase a l'emplaçament de les institucions i penso que estem ja a l'objectiu de la majoria social i estem entrant a la fase final ja, perquè estem començant a emplaçar ja seriosament les institucions. I, per tant, el 2014, diguem que queda massa enllà, i ara quina data fixa? No podem dir que queda massa enllà. No hem parlat realment de cap data concreta.
ara podria dir una opinió personal. Jo penso que ens movem amb una forquilla entre 4 a 10 anys màxim, penso, no sé. En tot cas, això coincidiria amb altres anàlisis, però en tot cas no és l'opinió de l'Assemblea Nacional Catalana, que amb això no ha volgut fixar altra cosa que el 2014 dintre un full de ruta que també sempre hem dit que es podia modificar sobre la marxa. No serà a curt termini tampoc, a molt curt termini. Pensem. La pregunta és, i ara què? I ara què faran? Nosaltres volem deixar molt clar al poble català que no pararem fins a aconseguir la independència. Això ho tenim molt clar. I el que farem és el que tenim escrit al full de ruta. Farem consultes a través dels ajuntaments, consultes oficials a través dels ajuntaments per forçar un pronunciament del Parlament de Catalunya. També demanarem al Parlament, independentment del que puguin fer els ajuntaments, el seu pronunciament. El president anirem una mica emplaçant les institucions perquè facin un primer pas per poder avançar cap a la independència. Però nosaltres, el poble català ha d'estar convençut que nosaltres no pararem fins que hàgim aconseguit la independència, perquè vam néixer amb aquest objectiu i no ens dissoldrem fins que l'hàgim aconseguit. Diguem que es recolzaran molt amb els ajuntaments, pel que diu. Sembla que la institució més pròxima al poble ja són els ajuntaments i que poden fer un primer pas de ruptura institucional a través dels ajuntaments. Quin altre signe visible hi haurà pròximament? Continuarem. Primerament ha d'haver-hi un pronunciament més clar de les institucions. Hem de parlar amb el president de la Generalitat. S'ha de pronunciar més clarament sobre aquest procés. Han dit que eren favorables a una transició nacional, però nosaltres volem signes més concrets d'aquest procés. I continuarem mobilitzant la població i continuarem estenent les nostres assemblees territorials i sectorials. També avançarem a nivell d'elaboració política, anirem definint el tipus d'estat que volem, perquè és molt important que anem marcant aquest objectiu, i això també farà que creixi la nostra implantació i volem augmentar aquesta majoria social que tenim ara ja, que sigui molt més àmplia. El president d'alguna manera ha recollit el testimoni avui, a part de celebrar l'èxit de la manifestació. Ha dit que si fa uns dies, 4 dies, va dir que hi estem molt a prop, ara hi estem molt més a prop i que aquest és el camí, que no serà fàcil, però que tot és possible. Diu que l'objectiu és dotar Catalunya d'estructures d'estat, que evidentment l'Estat no ho posarà fàcil i que a més no hi ha ni un sol precedent a Europa de cap estat que hagi engegat un procés de sobirania dins la Unió Europea. Tot i això diu que és possible si hi ha voluntat, grans majories i capacitat de resistir. Diu que això ho tenim però cal eixamplar-ho. Vostè creu que el president Mas s'ha mogut arran d'això? Sí, pensem que les institucions han manifestat que volen anar per aquest camí, però necessitem, diguem-ne, concrecions més grans per considerar que és una aposta clara. Davant d'aquestes paraules que diu el president Mas sobre que n'hi ha hagut cap exemple abans d'un procés d'aquest tipus, hem de pensar que tampoc no n'hi havia cap que hagués fet les consultes que em van fer aquí. El poble català és un poble molt creatiu i trobarà el camí per arribar-hi, i serà un camí nou, segurament, no serà un camí, perquè també estem en unes condicions que són també particulars. Particular és el nostre cas, com és el cas d'Escòcia o el de Quebec, però el president parlava que es pot eixamplar una mica més aquesta majoria. Esclar. S'ha d'anar a buscar a més gent, diguem, per fer-ho possible? Sí, nosaltres volem tenir una majoria àmplia, perquè som conscients que el procés és complex, que hi haurà moltes vicissituds, i hem de poder assegurar que el nostre objectiu es pot arribar a aconseguir amb qualsevol canvi que hi hagi. Per tant, hem de demanar al poble català que continuï insistint, que continuï donant-nos suport, que estigui convençut que nosaltres serem sempre independents dels partits i que aconseguirem el nostre objectiu. Sempre independents dels partits? Sempre. Nosaltres hem nascut amb una militància a títol, una adscripció a l'assemblea a títol individual, i hem tingut molt clar que havien de ser independents dels partits, que els partits tenien la seva funció, però nosaltres en teníem una altra, i que per poder tirar endavant una acció que vagi més enllà del dia a dia, que és la feina dels partits, hem de tenir les mans lliures per mirar clarament els nostres objectius i preparar les coses en aquest sentit. Afinitats amb alguns sí, no? O relacions més o menys estretes? Tenim afinitats amb tots els que defensen la independència.
i com més el defensin, doncs més rebran una mica el nostre suport més o menys tàcit o explícit, però la nostra funció no és donar suport d'un partit o un altre. Això depèn del que facin ells, que consideraran que el poble, no nosaltres, el poble els doni suport o no. Creu que hi ha d'haver eleccions anticipades després d'això? Ha d'haver-hi alguna cosa grossa. Ha d'haver alguna cosa grossa perquè ha estat importantíssim. El poble català no es pot deixar d'escoltar després d'una manifestació d'aquest tipus. El poble català diu que ja no creu en l'estat espanyol, que vol tirar una altra via, que ha tirat la via de la independència, i alguna cosa s'ha de moure a nivell polític, si no, en tot cas, hauríem de pensar que el món polític és més impenetrable que no ho era fins ara. Jo crec que estan veient a les institucions que cal fer un pas endavant i el faran de la manera que sigui. Per això nosaltres hem donat una entrevista amb el president Mas perquè ens digui concretament què ha pensat en aquest sentit. Nosaltres pensem que una manera d'avançar cap a la independència també són unes eleccions de tipus plebiscitari, que la gent s'hi presenti dient què defensa i, en tot cas, els que defensin la independència pensem que seran degudament premiats pels vots dels ciutadans si segueixen una mica el clam que vam sentir ahir. Vostès es plantegen en algun moment constituir-se com a partit polític en les pròximes eleccions catalanes? No, nosaltres ho tenim per estatuts, per full de ruta ho tenim gairebé prohibit, Justament pensem que la nostra força és aquest fet de ser independent dels partits polítics i situar la nostra actuació a un altre nivell, no ho pensem. Justament diem que en el nostre full de ruta especifiquen clarament que no ens presentarem a cap elecció. Avui es parla d'unes eleccions anticipades o un referèndum en què es preguntés directament a la gent si vol la independència de Catalunya. Evidentment, un referèndum que de moment no seria vinculant. Aquesta seria una via o hi ha el risc que passi com el Quebec, que surti per poc, però que surti no? Bé, nosaltres, si es pot fer, ens arriscarem, perquè pensem que ha arribat el moment de poder fer una consulta d'aquest tipus. A més, entenent que una consulta, si es perd per poc o si es perd, sempre es pot tornar a convocar. Vull dir que això no ens espanta, una consulta. La consulta la demanarem, l'exigirem i pensem que el poble català, amb la consciència que té en aquests moments i el grau de sensibilització que ha aconseguit, abordarà aquest enfrontament, aquest repte de manera positiva. O sigui, es podria fer ja i sense esperar unes eleccions, un referèndum, creu? Que seria ja el moment? Sí, legalment es proposa. Nosaltres mirem de fer-ne un d'oficial a través dels ajuntaments per forçar una mica aquesta qüestió. Però si es pogués fer, realment, esclar que hi assistiríem, perquè hem estat treballant per això. No, però jo insisteixo en quan i si realment ja és el moment de fer-lo. Sí, nosaltres pensem que seria millor que poguéssim ampliar aquesta majoria social, no? Però si es fes ara, realment, esclar, serien favorables a aquesta convocatòria, perquè creiem en el nostre poble, ho hem demostrat fent aquesta convocatòria i el poble ha respost. Quin creu que seria el percentatge en una hipotètica consulta a hores d'ara? De participació o de... No, de sí i de no. Jo penso que tenim una mica l'índex de les consultes sobre la independència que es van fer i sempre van ser majoritàries, van moure entre el 80 i el 90% de sis. Jo penso que ens podríem moure potser amb un percentatge una mica inferior perquè suposo que s'ampliaria el grau de participació, però justament el repte més important és la participació, no tant el resultat. El resultat penso que en aquests moments el tenim garantit, que seria més del 51%, sembla que ha de ser. Em sembla que algunes normes internacionals demanen un 51% de participació, no, un 55% de participació i un 51% de vots positius. El repte, evidentment, més important és que el 55% de participació s'aconsegueixi, però amb una convocatòria oficial gairebé està garantit. Per tant, la situació està madura per un referèndum, creiem. Què li demanen al govern català? Què hi ha avui? El que li he demanat és que comencin el procés de secessió de la manera que creguin convenient, o bé convocant un referèndum o bé amb un pronunciament del Parlament favorable a la independència. Però no queda satisfet avui amb el president Mas marcant aquest camí, inequívocament? Bé, esclar, depèn de quin ritme segueixin i de quines siguin les concrecions, perquè nosaltres el que volem és certeses. Estem raonablement satisfets de les respostes institucionals, però esperem encara més concrecions.
Parlava d'instruments d'estat que no en té Catalunya, evidentment. Quins són els passos per crear aquests instruments d'estat? Vostès s'hi pensen posar a partir d'ara, crear-los? Sí, nosaltres pensem que no és la nostra funció crear instruments d'estat, que el que sí que ens hem proposat en les nostres tasques és d'elaborar quin model d'estat proposem al nostre poble, i per això hi ha comissions que hi treballen, i també tenim en el nostre full de ruta l'elaboració d'unes bases per a una Constitució catalana. Tot això ho prepararem i ajudarem, en tot cas, els partits polítics que surtin elegits en una convocatòria electoral a favor de la independència, perquè puguin recollir les nostres propostes. Escolta, imaginem que tot va endavant, que es fa un referèndum, que surt que sí, tot això, però al final hi ha una Constitució espanyola que estableix una legalitat i un marc, imaginem una proclamació del Parlament de Catalunya també, no? Sí. Però al final l'animadversió espanyola i l'oposició serà tan gran que arribarem a un moment potser de carreró sense sortida, en què Europa no s'acabarà de pronunciar i Espanya no ens deixarà sortir. En aquest moment què s'ha de fer? Nosaltres creiem molt, confiem molt en la capacitat de mobilització del poble català, perquè ho ha demostrat diverses vegades, i ens mantindrem en aquesta posició, continuant les mobilitzacions. Farem mobilitzacions també a Europa per fer conèixer la nostra situació, i pensem que a la llarga l'estat espanyol haurà de cedir. Què li sembla el ressò internacional? Important, molt important, molt important. Penso que tenim, almenys a nivell informatiu, una informació ja prou estesa de la situació. Vostès han rebut, no sé, algun input durant aquestes hores posteriors? Sí, i abans també ho havíem rebut, abans de la manifestació. Hi ha molta sensibilitat per conèixer el fet. Ara hi ha una mica d'expectació, però de vegades l'expectació, si no és una oposició, ja és un punt important, no? I pensem que en aquest moment no hi ha una oposició clara a la independència de Catalunya. Al revés, que hi ha interessos internacionals que penso que poden estar interessats en aquest fet, perquè saben que el nostre país és un país solvent des de molts punts de vista i que no crearà problemes a nivell internacional, al revés, que ajudarà a resoldre moltes situacions, perquè tenim una gent preparada a tots els nivells i una economia que pot ser solvent més que d'altres països. Jo volia en aquest moment llançar també, a part del poble català, el missatge que he dit abans, que ens mantindrem fidels a la independència i que serem independents dels partits polítics. Volia llançar també un petit missatge al poble espanyol, recordant aquella dita que diu que un poble que no oprimeix un altre no pot ser lliure, i que si volen aparèixer en les pàgines de la història que en puguin estar orgullosos d'aquest fet, han de defensar el dret a l'autodeterminació del nostre poble. Jo penso que hi ha molta gent de l'estat espanyol que creu així i que ha d'ampliar la seva força i frenar tota la possible oposició que hi hagi a la nostra llibertat. Moltíssimes gràcies, senyor Carles Castellanos. Veurem, de moment, felicitats per aquest èxit de la manifestació d'ahir i anirem seguint el que fan. Gràcies. Moltes gràcies.